Bé, l'alfabetització digital es tracta de donar coneixements, donar formació a aquestes persones que no arriben a les noves tecnologies, no? Aquesta bretxa digital que es troba en molts de països, que és difícil trobar a Palma això. Jo quan vaig arribar no em pensava que tindrien qualque coneixement, però realment en aquest curs hi havia una gran analfabetització digital per això, perquè no havien utilitzat mai un ordinador, no tenien econòmicament eines per arribar. Motivar-los mitjançant aquests cursos, o sigui, no vol dir has de ficar-te dins les noves tecnologies, no. Ells realment, com he vist, que se motivaven era estant aquí en els cursos i tocant l'ordenador, ja ells mateixos se motivaven perquè els deia, ai, ¿sabéis que podéis mirar pel·lícules i sèries i la televisió en directe per internet? I això ja era com, ah sí, i ells mateixos se motivaven, però de tocar l'ordinador. Per això jo crec que la millor motivació es pot dur en aquestes persones a cursos d'aquest tipus gratuïts per a ells i que a través de toquetejar un poc l'ordinador veïn totes les possibilitats. O sigui, no hi ha més, toquetejar i començar a provar-ho per veure la realitat, no? Tot el que tenim ara.